Bé, soc Miquel Àngel Pradilla, professor de la Universitat Rovira i Virgili, membre de l'Institut d'Estudis Catalans i director científic d'Onada Edicions. L'hauria de comprar perquè, com va dir un cèlebre sociolingüista que es deia Joshua Fishman, tot català no parlant és un sociolingüista en potència. En conseqüència, aquest és un llibre per a les masses. Bé, és un llibre que avalua, però més a part, avalua la realitat sociolingüística del domini lingüístic. Intenta fer una avaluació de tota la llengua, de Salses a Guardamar i de Fraga a l'Alguer, i sobretot intenta diagnosticar el que són les polítiques intervencionistes sobre la llengua en els diferents territoris, que varien sensiblement en funció dels lideratges polítics que tenen. Sobretot a gent del món de la sociolingüística, a gent del món de l'especialitat, naturalment a qualsevol persona que estigui interessada a poder conèixer millor, amb eines empíriques, quina és la vitalitat d'un ús de la llengua. És un llibre, una part del qual pot llegir-se a la platja, el pots emportar tranquil·lament, i perquè té un cert component divulgatiu, i una altra part és més tècnica. Una altra part és aquella que ja presenta una terminologia més científica, més dades, i és una mica més feixuc. Té aquesta dualitat.